Com veiem, el consultori de la platja de Tavernes està tancat. Després de tants anys tenint servici, en el passat plenari el grup municipal popular va preguntar si anava a fer alguna cosa Compromís, el govern de Compromís i el Partit Socialista. I la resposta va ser que no era competència d'ells. I m'agradaria saber per què s'ha tancat el centre de salut de la platja i si pensen posar-lo en marxa en breu, ja que enguany justament per el tema del Covid està havent un poc més de gent a la platja. No és significatiu, però sí que es veu un poc més de gent. Sobre l'obertura del consultori a la platja, la decisió d'obrir i tancar el consultori a la platja és que no és competència de l'Ajuntament, és competència del Departament de Salut de Gandia. Nosaltres no marquem en quines dates s'obrin ni en quines dates es tanquen. Ells ens informen i nosaltres informem a la ciutadania, però no és competència de l'Ajuntament. Des del grup popular el que demanem és que el servici continuï com abans, per a donar servici als veïns i veïnes de la platja de Tavernes.